Ja es comencen a presentar els primers opuscles de les germandats participants de la Setmana Santa Tarragonina. La més matinera ha estat la del descendiment de la creu que va dur a terme l'acte a l'església de Sant Pau. L'opuscle és un recull de totes les activitats celebrades per la germandat al llarg d'un últim any encara marcat per la pandèmia i en el qual les entitats de la Setmana Santa no han pogut recuperar el ritme d'abans de l'arribada de la Covid.